Esta es la de la comunió. Esta me vestia en un bollicao i això és un cable. Aitor, que estic gravant! Molt bona nit a tots! Torrentins, torrentines, benvinguts una setmana més al programa Torrent de Festa. Avui se n'anem d'aniversari, concretament a la Falla Antoni Pardo, on el seu casal pailleter obri les seues portes amb uns convidats de... Que no hi ha convidats! Que no hi ha ningú interessant en aquesta falla. Molt bé, comencem! Telefabaes. Terminem de sellar-ho? Ja això ja ho tenim. Ja tenim el nostre propi local d'actuacions per a teatre, presentacions o museu faller si voleu. Així no tenim que mirar fora de Torrent. Ara anem a veure els passos que heu de seguir. 1. Li ho hem demanat a l'Ajuntament al llarg d'uns anys i no ens ha fet ni puto cas. 2. Hem reunit els diners de pressupostos i subvencions i hem comprat un solar en venda. 3. Hem fet el projecte. I 4. L'hem construït. Bé, ja heu vist lo fàcil que és construir el vostre propi local polivalent. El poble que no té un és perquè no vol. I demà veurem com construir la falla del Renaixement amb 4 tubes de cartó. Amb la EMA, freqüència de resposta de Junta Local Fallera de Torrent a les peticions des de les falles. Mai. Benvinguts a les nits de l'amor de Laura. Hola, sóc fallera i sóc càncer. Fallera. La pregunta és que anem a fer una festa en la falla, el tall de carrer mos el deixaran més temps? Pues, a veure. Ho teniu molt negre. Si fóreu moros i cristians, el tall seria a les 5 del matí, però com sou fallers, a les 3. Un altre, que estem omplint els fulls de l'ESGAE i l'autor que m'he llegit està mort. Tu no pots cridar-lo perquè mos doni l'autorització? Cervantes. No, que deia que si me podies signar aquesta autorització per a una dona que és càncer, per favor, i fallera. Ui, talla. Amb la R, espai de temps que otorga la Junta Local per entregar documents. Reduït. Era ridícul. Hola, Super, com estàs? Hola, xics. Bé, esta setmana les nominacions per parelles. Punts i motius. Bé, jo dic els punts i tu els motius. Va. Vinga. Amb un punt, a Esther. Sí, que els emails a la falla no arriben mai. Mai. Amb 2 punts, al restaurant dels Xopos. Sí, que l'altre dia en el sopar del 50 aniversari cremar la torre. I amb 3 punts, a l'alcalde Ros. Sí, que per cremar la falla Renaixement tingueren que portar una grua. No he donat compte del coneixement que té l'home, De veres? Com si menjares peres i les cagares senceres. No, ja se'n podeu anar, gràcies. Vinga. Amb la S, vols anar tu a Junta Local? Passa paraula. Continuem, Alfred, 23 segons, Amb la C, con nom de polític torrentí que està a punt d'abandonar-nos per Televisió Valenciana. Costa. ¿Qué me has olvidado? Quítame. Madre que te Papá. Besos. ¡Ale! ¡A hacer la más! ¡Hasta luego!